Molt bé, doncs bona tarda i primer de tot agrair l'oportunitat aquesta perquè no és massa freqüent, no?, poder venir a explicar les coses que ens passen al barri, com vivim i com intentem solventar moltes dificultats, no? I doncs, penso que és una bona oportunitat. Com deia el company, doncs serà difícil segur que de poder dir totes aquelles coses que ens agradaria dir en una estona, però bé, farem el que podrem, no? El primer és valorar molt positivament aquesta iniciativa de fer una llei una altra vegada per simplificar, diguem, una llei de barris, perquè crec que és un impuls que es necessita a moltes zones de Catalunya i concretament doncs, a la que en aquest moment represento jo aquí. No? La cosa que m'agradaria intentar ajudar, diguem-ne, és a que aquesta llei sigui el més adaptada a la realitat possible, no? Que no es quedi amb moltes vegades una llei que pot estar molt bé, uns continguts teòrics que la llegeixes i dius, hòstia, molt bé tot això, però que després deixa al marge algunes problemàtiques molt concretes que són molt reals i que s'ha posat en marxa aquella nova llei, però segueix deixant aquelles bosses de pobresa o de marginació, etc. Per tant, intentaré destacar aquestes coses. 4 dades només, que penso que no les dades que les coneixeu més millor segurament vosaltres que jo, perquè són dades publicades i tal, però que penso que val la pena dir-les i que darrerament han sortit en diversos estudis estadístics, s'ha anat parlant els últims mesos. Al Badalona, i en concret Sant Roc, sortíem com amb la renda per càpita dels primers de Catalunya més baixa, amb els nivells d'atur més alts, amb el nivell de formació més baixos, amb l'absentisme escolar més alt, amb nivells de desnonaments en primers llocs, l'accés als subministres energètics amb més dificultats, els efectes que ha provocat la pandèmia a la salut, doncs sortia també Sant Roc com un dels primers, els més afectats. I un tema que us afecta molt, especialment a vosaltres, és amb l'abstencionisme electoral, també dels barris més abstencionistes. En concret es parlava, crec, d'un 24% aproximadament, i algunes zones de Sant Roc, les més afectades, penso també per tot el tema que hauria d'intervenir aquesta llei, va tenir un nivell de vot a les últimes eleccions al Parlament d'un 10%. Va votar el 10% només de la població de determinades meses electorals de Sant Roc. Què és tot això? La realitat que nosaltres vivim, ens diem Plataforma Sant Roc Som Badalona, el nom ja vol dir alguna cosa perquè volem que quedi clar que formem part de la ciutat, perquè sovint sembla que no sigui. I nosaltres ens dediquem a fer activitats socioculturals al barri, etc., però els últims anys la necessitat i el que ens ha portat la demanda ciutadana ha estat de dedicar-nos amb el tema de l'habitatge fonamentalment, que s'ha convertit en una problemàtica brutal en el barri. Perquè ens fem una idea, nosaltres estem atenent a unes 25-30 famílies cada setmana, unes 25 o 30 famílies que ens venen amb la seva problemàtica sobre l'habitatge, que deriva normalment a accedir-hi o acabar-lo de perdre els propers dies. Durant la pandèmia, els mesos més durs de la pandèmia, vam arribar a subministrar, junt amb una xarxa solidària, 45.000 àpats. 45.000 àpats vam acabar repartint de necessitats de la gent. Aquest primer trimestre d'any, des de gener, febrer, març, tenint en compte que el gener comença el dia 10, per dir-ho d'alguna manera, hem tingut 104 desnonaments que hem afrontat, que coneixíem i que hem afrontat d'una o altra manera des de la plataforma. Vol dir que n'hi havia més, segur, però aquests són els que ens han arribat. I un altre tema a destacar, com ve l'hivern, els talls de llum constants, diaris i de moltes hores cada dia quan afrontem l'hivern, que és quan hi ha més connexions, la gent fa servir més els aparells electrònics per escalfar-se, per il·luminar, etc.
Tot això, a més, una cosa a destacar molt important, tota aquesta problemàtica tan greu es concentra fonamentalment a la meitat del barri. Per què? Què passa aquesta meitat? Doncs que em sembla, si no recordo bé, el 2004 va ser que es va iniciar la remodelació, una altra llei de barris que hi va haver, etc. Allò va quedar a mitges. La meitat del barri es va anar remodelant, van anar caient els edificis i fent-los nous, i té tota una imatge determinada, i l'altra meitat es va acabar els diners, va haver canvis de govern, va venir crisi, etc. i allò es va acabar. Doncs tota aquesta problemàtica tan greu es concentra a la zona no remodelada. És a dir, que no només és l'urbanisme, sinó el que significa viure en un entorn degradat o viure en un entorn més normalitzat. Tot l'entorn degradat fa que es concentri allà les bosses més grosses de pobresa, de misèria, i aquesta pobresa i aquesta misèria deriva en no poder pagar subministraments, en tenir la llum, fonamentalment el subministrament que està més punxat és la llum. El tenir-lo punxat significa els perills que comporta el tenir-la de manera irregular. Suposo recordaran l'incendi que va haver la nit de Reis de fa 3 anys amb morts inclòs, i després de petits incendis n'hi ha freqüents també, que moltes vegades venen derivats d'això. La xarxa elèctrica, no la dels domicilis, sinó la xarxa elèctrica general, és obsoleta. Endesa ho té realment abandonat. Només va intervenir l'any passat arrel d'un incendi important d'un generador subterrani que es va incendiar, van haver de reparar-lo i canviar-lo, i això és la intervenció. D'acord. A partir d'aquí, si em centro en els articles 11, 12 i 13 de la llei, que parlen d'urbanisme, habitatge i eficiència energètica, transició ecològica i acció sociocomunitària, perspectiva de gènere. Aquí es parla de dret de l'habitatge, de la prevenció dels desnonaments, pisos d'emergència, barreres arquitectòniques, els subministres, la intervenció en perspectiva de gènere, l'ocupació, l'absentisme, tots aquests elements que jo he citat abans. Llavors, tot això, si no s'afronta d'una manera molt de base, no ens en sortirem. Quan parlem de perspectiva de gènere, tinguem en compte una cosa molt important. A Sant Roc encara el que hauríem de parlar és allò dels anys 70, de la planificació familiar. El gran problema és que moltes famílies qui aguanta tot el pes és la dona, i aquesta dona que aguanta tot el pes, que és la que ens ve a veure per avisar-nos que els van a fer fora, etc., a més, noies molt joves, amb 3 o 4 fills ja, i que per tant vol dir que des d'una edat molt baixa han deixat els estudis, ja no poden accedir al món laboral perquè només tenen res més que cuidar nanos, etc. Aquest és el problema gros des del punt de vista de gènere. En temes d'ocupació, tenir en compte també el nivell formatiu és molt important. Molta gent no té l'ESO, llavors els mateixos plans d'ocupació que fa l'administració, el primer requisit és per persones que a partir de l'ESO, llavors ja molta gent molt necessitada ja automàticament ja no pot accedir aquí, i mirar que no ens passi els subministraments, els ajuts al subministrament, bonus elèctric, etc. Si la gent ja no està connectada, si ja no tenen comptador, que és en algunes zones, carrer Alfons XII, carrer Còrdova, Jerez de la Frontera, etc., aquests, sobretot Alfons XII, hi ha més gent punxada que no amb comptador. Llavors, qualsevol solució que es plantegi que no vagi al fons de la qüestió, de dir què hem de fer perquè tinguin un comptador, com ho podem fer, què han de poder pagar, etc. Si no anem aquí, el tema subministrament no el solventarem. I només 2 exemples de lleis o de normatives que han aparegut i que no han funcionat. Una és els ajuts al lloguer, per exemple. Ajuts al lloguer està molt bé, però per fer un ajut al lloguer, el primer que necessiten les persones és tenir un contracte de lloguer. I la problemàtica grossa està en poder tenir un contracte de lloguer. Per tant,
És igual que hi hagi 1 milió d'euros d'ajuts al lloguer que n'hi hagin 10 milions. És igual, no hi haurà el contracte. I si no hi ha el contracte no et poden ajudar. Per tant, qualsevol llei ha de tenir en compte això, de dir, no fem una normativa que pot estar molt bé. Amb aquesta normativa estem tocant la realitat. Un altre és aquests acords amb Endesa, Generalitat, que es van fer amb els subministraments elèctrics. Si no tenen comptador ja, queden al marge de tots aquests acords. I, per tant, són coses que hem de tenir en compte. Volia dir alguna cosa més, però no sé si em pregunteu alguna cosa, aprofitaré per afegir alguna cosa. Espero que algú em pregunti i així ho podré aprofitar. Gràcies. I el senyor Carles Segués, doncs, serien moltes les preguntes respecte a com ho hauríem de fer, perquè això que ell ha dit tan clarament, que és que ja podem posar-hi milions, que si hi ha tota una bossa de persones que queden fora de qualsevol normativa, de qualsevol legislació que fem. Crec que abans també hi ha hagut una compareixença que se'ns parlava d'aquestes barreres administratives, aquestes barreres burocràtiques, això ha sortit alguna vegada. Penso que la contundència en què ho demostra la realitat d'un barri com el que ha posat ell damunt la taula doncs ens obliguen d'alguna manera a pensar realment en què hauria de canviar o què hauria de dir la llei diferent, què hauria d'haver-hi diferent perquè realment fos accessible a totes aquestes persones. I respecte a la diferència que posava amb el tema dels barris, sí que penso que això ressalta com quan l'habitatge es resol, que seria el cas d'aquests pisos que es van tirar a terra i es van tornar a fer, com quan l'habitatge es resol i és un habitatge en condicions, això també transforma, com el tema de la bicicleta, hi ha una transformació, i en canvi quan l'habitatge es degrada, i com seria el cas d'aquesta zona que no s'ha arreglat, la degradació és un motor de degradació que es multiplica i que cada vegada és una situació pitjor. I només en aquest sentit dic que en la llei, en la ponència, molts dies hem parlat de la falta d'avaluació, de l'avaluació d'impacte sobre tot el que s'ha fet en els barris. Segurament l'anàlisi concret del barri de Sant Roc sobre tots els milions que s'hi han invertit en polítiques públiques i els resultats obtinguts separant què és amb intervenció urbana, què és amb intervenció de plans comunitaris, etc. I veure també els moviments demogràfics seria molt interessant. En aquest sentit, una última pregunta que seria, hi ha una percepció respecte a la mobilitat de les famílies, respecte a que segurament aquesta zona, és per si es pot corroborar o no, és una zona en què, has dit també en la ponència d'abans, hi ha molt poca pertinença, molt poc sentit de pertinença al barri i també molt poca dinàmica de comunitat de veïns o de comunitat d'escala. I els problemes, perquè moltes vegades molts problemes passen per tenir una comunitat d'escala que funciona a l'hora de prendre decisions sobre els edificis i en aquest sentit crec que també ens podria potser concretar una miqueta més com és aquesta dinàmica i com és aquesta mobilitat veïnal. Gràcies. Otro Sant Roque i tal, vull dir, perquè són coses realment molt més net, molt més endreçat, comunitats d'escala, que és molt important, és un dels temes que tenia apuntat, que ha d'haver-hi comunitats d'escala perquè gestionen una mica el dia a dia, la convivència, els que tenen ascensor, etc. En un lloc n'hi ha més o menys i a l'altre són inexistents, per exemple. La brutícia, les escales, hi ha llocs que realment és totalment, els pisos, la qualitat de l'habitatge és incomparable. Per tant, és molt important. Què més volia dir jo? L'accés a l'habitatge. Quan parlem, el que es parla d'accés a l'habitatge, del dret a l'habitatge. Com és això? Si la llei només diu això, com es fa? Com s'accedeix a l'habitatge si el mercat immobiliari està per aquí i els ingressos que hi ha en aquest barri, per exemple, estan aquí baix? És impossible accedir amb normalitat, és impossible. Per tant, quan hi ha ocupació, que n'hi ha moltíssima,
És que no hi ha altre remei, perquè si van a trucar a la porta a l'administració pública, no t'apunten, el que té sort va a una llista d'emergència, que a Badalona hi ha unes 150 persones i que ara fa un 10 anys van donar un parell de pisos a gent que feia 2 anys que estava d'emergència. D'emergència, 2 anys. Si això és emergència, per tant, aquesta és la realitat. Llavors la llei pot escriure coses que estan molt bé, jo us firmaria tot, però, hosti, aconseguirà això que les bosses de pobresa, també que deia la Dolors, si quan parlem d'eficiència energètica i parlem de transició ecològica, tot això, si veiéssiu d'on estem parlant, és que sembla que, amb tot el bon rotllo, no de cap manera, però dius, hosti, és que és un altre món. Com vols parlar d'eficiència energètica, si vas allà i mires els comptadors, si tots estan lligats amb cordill, amb una pedra que aguanta un cable, que no sé, és així, és que aquesta és la realitat, saps? Per tant, la llei, que és el que us toca fer, vosaltres, però hauria de deixar vies obertes per anar en aquestes coses també, de dir, no parlar només que s'haurà d'arreglar el comptador o que es posaran uns preus assequibles, no. Com ho farem perquè tota aquella gent que no té llum en pugui tenir, comenci a tenir-ne i després ja veurem el que fem. Com ho farem perquè tota aquella gent que no té pis pugui tenir-ne un d'una manera normal. Abans us parlava de 45.000 àpats que vam repartir durant aquells temps, però hi havia escoles que ens demanaven també, quan els nens i nenes eren a casa, material escolar. Si en podíem aportar-los nosaltres, una xarxa de gent solidària, no res més. I, hòstia, vam pensar, ordinadors, això com ho podem... No, necessitaven papers i bolis. El que necessitaven era paper i boli, perquè els nens i les nenes a casa, quan la feina telemàtica i tot això que es va fer durant un temps, és que el problema era el paper i boli. Per tant, això és el que vam haver de fer. Per sort, mira, això vam poder-hi accedir i facilitar-ho. Quan parlem de tecnologia i tal, demanar la cita prèvia, que s'ha convertit en una cosa ja present a tot arreu, per demanar la cita prèvia és un problema enorme. Nosaltres ens dediquem a demanar cites prèvies per la gent, perquè si no ho fem nosaltres ho fa el d'allà al costat, que amb 40 euros els hi troba cita prèvia. Això és una altra realitat. Després, no ho sé, l'evolució que en dèieu d'un barri a l'altre, sí que es nota el que s'ha fet en un cantó i el que s'ha fet en un altre, t'haig dient, no? Ara no n'hi ha prou i com pel principi jo sí, jo també crec que ara seria molt important, a part que ja et dic, queda mig barri que s'ha de remodelar, s'ha de fer nou perquè si no, no ens en sortirem, però sí també és molt important anar cap a les persones, l'associacionisme que dèiem, l'individual, tot això que heu anat comentant realment és així. Ara, si trobes, i amb l'hora de votar, per exemple, es nota molt, la majoria de gent no són ni independentistes, ni antiindependentistes, ni partidaris del socialisme, ni contraris, ni liberals, viuen les necessitats, les seves problemàtiques i els costa veure que algú els parla d'alguna cosa que els pot ajudar a millorar la seva vida. Quan a algú els interessa, fa uns 15 dies vam fer un acte, una assemblea, per informar de la nova llei d'habitatge. Vam reunir 150 persones. 150 persones del barri van venir a escoltar-lo de la llei d'habitatge perquè era una cosa que per ells és importantíssima. I cal dir que des que hi ha aquesta llei d'habitatge, el dels desnonaments ha millorat moltíssim. S'estan ajornant molts més del que s'ajornaven abans. Encara no ho tenim tot d'allò, però ha fet un canvi molt important. Per tant, vol dir que les lleis serveixen, no diguem, no serveix res, serveixen les lleis, la llei d'habitatge s'està notant moltíssim. I és important. I després una altra cosa també que seria important, estem parlant de Generalitat, ajuntaments, haurà d'haver-hi aquí un treball conjunt, molt d'allò, i això és molt important. Tenim una figura a Sant Roc que hi havia, que era el Consorci Badalona Sud, no sé si el coneixeu, els més antics o que sigui. Aquest Consorci Badalona Sud es va crear també per sumar esforços de les administracions i ser més eficients, etcètera, tot això. Ara s'està parlant que es dissol després d'uns anys. Va tenir uns anys que més o menys va funcionar i s'ha anat morint, i ara es parla de dissoldre'l. Aquesta llei hauria de preveure, si aquesta figura desapareix, com es substitueix això. Perquè una cosa és que es dissolgui
Diguem, no funciona això, però tots els recursos i tot allò desapareixen o apareixen d'una altra manera. Això és importantíssim. L'altra cosa també, les relacions Ajuntament-Generalitat, tenir en compte, parlant de Badalona, que Badalona municipalment són molt peculiars, suposo que ja sou conscients, oi? Que canviem d'alcalde cada any nosaltres allà. Per tant, aquests canvis de govern fan que moltes vegades coses que podrien estar en marxa queden ajornades perquè entra un altre i ho suspèn. Això ens va passar amb un pla de barri que hi havia, el 2015 va entrar un govern, durant el govern d'aquell moment, de García Albiol, etc., aquell pla de barri es va quedar aturat, després quan va entrar el nou govern va intentar desenvolupar, però ja no hi vam ser temps, ja havia passat. I jo me'n recordo visites amb consellers de la Generalitat que es va fer un esforç perquè aquest pla de barris es pogués tirar endavant. I ja no va ser possible, per tant, flexibilitat i entesa entre administracions per poder que no sigui que una cosa no es fa perquè no ens hem entès o perquè t'han passat 15 dies o jo què sé, aquestes coses així. No sé si és un momentet que... perdó, i una cosa molt important que deies tu, que el president, per tant, dona'm un minut perquè va per tu. El que deies de detectar situacions, que has dit que és molt important detectar situacions i també ens serveix per una altra cosa. Va haver-hi un moment també que des del Consorci aquest Badalona Sud es va posar en marxa un pla que va tenir el consens de tothom, que en deien bloc a bloc, que l'idea era tenir un equip de gent que anés bloc a bloc a fer aquest estadillo d'aquí que hi ha, punxat això, quanta gent, no sé què, tot això fet, i també per aquests canvis de governs que tenim a la ciutat, doncs això un dia va quedar congelat, va haver-hi canvis d'alcaldies, va haver-hi canvis de consorcis, i aquest bloc a bloc allà està. Però això era una idea que tenia el consens de totes les entitats i tot l'associacionisme del barri.